la comissària europea d'Interior va dir a pregunta d'un eurodiputat de Convergència que el govern espanyol una vegada tingui constància de la presència d'un immigrant irregular a l'Estat, o bé hauria de fer-lo fora o bé haurà de regularitzar-lo. Què li sembla? Bé, això no és exactament així, com vostè sap, perquè després la comissió va fer públicament una nota, d'alguna manera matitzant o més bé corregint aquesta afirmació, que va ser una afirmació, podríem dir, una pregunta feta per una resposta per poder-la utilitzar políticament, per part d'un eurodiputat de Convergència i Unió, i parlant clar. Ramon Tremosa. Jo no sé per què tenen interès en parlar d'aquest tema, perquè, miri, això dels... Sembla que com si immigrants sense papers ara hi hagués més que abans, i cal dir que, entre altres coses, per la crisi econòmica d'immigració nova no hi arriba. La reagrupació familiar s'ha reduït. És a dir, de fet, i repeteixo, immigrants sense papers no és una novetat. Fa molts anys que hi ha gent sense papers, cada vegada menys, cal dir-ho també, cal dir-ho. I per tant em sembla que és una mica gratuït, perquè, miri, expulsar immigrants es pot fer i es fa quan hi ha acord amb el país d'origen, quan hi ha convenis que possibiliten aquest tipus de retorn, i hi ha en altres casos que és absolutament impossible, perquè no hi ha acord, o sigui, no és tan fàcil expulsar un immigrant. I per tant, a mi em sembla que hi ha persones que segurament tenen interès en alimentar polèmiques que no condueixen a res. El que es tracta és de treballar per la integració dels immigrants, el que es tracta és de treballar positivament, no alimentant discursos que en algun cas el que comporten és pura i simplement soroll i demagògia. I demagògia, allò. Llavors, quan una persona queda empadronada o s'empadrona però no té els papers en regla, què s'ha de fer, president? Pues, aquesta persona té possibilitats d'adquirir els papers, com vostè sap, amb els procediments que diu la llei. El que es tracta és d'aplicar les lleis, no de malinterpretar-les, que és el que alguns han volgut fer, no? I volen fer. Per provocar, jo no sé exactament què, diguem, perquè jo el que crec és que cal treballar positivament i donar recolzament als ajuntaments, a les polítiques socials per facilitar la integració.